estudiant, no treballo, no tinc ingressos, però sí que tinc despeses i vull anar al teatre. Bon dia, titis, bon dia, estoletes. Avui us donaré 5 opcions per anar al teatre gratis, o quasi. Si vols anar a un teatre més conegut, has d'estar ben atent i amb els ulls ben oberts. Opció número 1. Els descomptes. Apunta els newsletters dels teatres que més t'interessin, perquè molt sovint havien ofertes especials i descomptes pel dia del teatre, o per Sant Valentí, o per Sant Jordi, o per la preestrena d'una obra. A més, hi ha webs especialitzades en aquest tema, com ara Atrapalo o Prova Entrada. Opció número 2. Molts teatres fan molts descomptes per moltes coses diferents, així que quan vagis al teatre a comprar-te una entrada, aprofita i treu tots els teus carnets. Hola, perdona, què fa descompte per ser família nombrosa? Sí, perfecte. I per ser de biblioteques? I per ser estudiants? I tinc el carnet de mostra? I dels sons? I el de memòria? I el de la Jacos? I el de l'Instituto? I el del carnet jove? Parlem especialment d'aquest últim. Amb el carnet jove teniu fins a un 50% de descompte al Tenaci. I si tots els descomptes que us ofereixi el carnet jove encara no us convencen, sempre podeu tirar la 125. Una pàgina web que s'activa més aviat cap a finals d'any, que si tens entre 18 i 25 anys ofereix obres a un preu superbo. Sí, ja ho sé, ara mateix no estem a final d'any. Voleu que us digui una cosa? He descobert científicament que 125 obre el 25 de cada mes. 125. El 25. És a dir, que ja podeu fer-vos un event en el mòbil, al calendari, perquè us avisi un dia abans i a les tantes de la nit ja estigueu començant a comprar. Opció número 3. Estigues despert. El carnet jove fa un concurs de tant i regala entrades, les mateixes companyies ho fan, els mateixos teatres, programes de ràdio. Obriu bé els ulls. Opció número 4. Fes un tot en uno. Aprofita els festivals de teatre, vés allà, estigues uns dies i mira tantes obres com puguis amb un preu molt més reduït. Per exemple, ara al setembre faran la Fira de Targa o fan res van fer la d'Igualada. Opció número 5. També hi ha molt bon teatre que no és molt conegut. Sorteu una mica de la vostra zona de confort. Teatre al carrer, projectes de fi de curs o altres opcions una mica més diferents, com per exemple el microteatre. El microteatre és un estil una mica diferent. Són 15 persones de públic en un espai de 15 metres quadrats. Una obra de 15 minuts. Preu més baix que 5 euros. Podeu anar un dia i fer la marató i mirar totes les obres que pugueu, o bé anar abans de sopar o després i mirar-ne una i a veure què tal. Així que ja veieu, ser jove i anar al teatre tampoc van tan desvinculats. Espero que aquest vídeo us hagi servit de molt i que ens veiem sovint al teatre. Bona nit, titis. Bona nit, estelletes. Tot el tema de propostes o web que us he anat fent al llarg del vídeo us hi poso aquí baix a la descripció. Si voleu, subscriviu-vos i envieu aquest vídeo als vostres amics o a qui vulgueu i així podeu anar al teatre acompanyats.